Ladies and gentlemen, senyores i senyors, benvinguts al primer torneig de dramatúrgia de les Illes Balears. Prepareu-vos per viure un combat de boxa molt poc convencional. Aquí els cops es donen amb la interpretació. Qui d'aquests dos autors guanyarà el primer combat? Així és el primer torneig de dramatúrgia de Balears i que té per objectiu que 4 actors es batin en un combat amb textos dramàtics de 2 autors. En aquesta primera semifinal trobam un autor mallorquí, Sergi Baos, i una menorquina, Aina Tur. Jo estic bastant excitada, diguéssim, i amb moltes ganes, perquè, clar, normalment, encara que sigui una lectura dramatitzada, sols assajar uns quants dies, tens temps de modificar el text, i aquí tenim 3 hores. Clar, per nosaltres és una sorpresa, perquè encara no sabem ben bé quines directrius ens donarà l'autor. Pel públic també és una sorpresa, pels autors també. Volies que no, aquesta màgia se notarà a l'ambient. En aquest combat de la dramatúrgia no falta cap element, ni el micròfon, ni l'speaker, i tampoc el públic. De fet, el públic decideix quin és el millor de tots els textos que es presenten. La gran final serà el dissabte de la setmana vinent a partir de les 8 del vespre. Ho fem per dues coses, una per estimular i l'altra per completar. Per estimular els autors, per estimular el públic a que se fixi en qui ha escrit sobre de teatre que van a veure i sobretot també per completar la feina que ja se va fent des del microteatre, des del teatre de barra, des del Jardí Desolat. Produccions de Ferro organitza el Teatre Mar i Terra de Palma aquesta competició en què l'enginy i la paraula seran les úniques armes per guanyar el ring més teatral. Molt bé, que guanyi és millor. O no. O jo.